Ara què us sembla si seguim menjant, però amb un llibre entre les mans? Home, molt millor. Va. Perquè és el moment de buscar la gastronomia als llibres, perquè som al book cooking. Visca el tofu! Us agrada la novel·la negra, nois? Sí. Sí? Us agraden els llibres on el que passa ara té les seves arrels en el passat? I les malediccions? Us tenen el cor robat? Si ens afecta a nosaltres, no. No, val, doncs aleshores no sé si és el teu llibre, però sí que serà el de molts oients, perquè avui hem deixat una novel·la que des del principi se us emportarà com un tornado cap a l'Àfrica, a l'època en què compta el negre de Banyoles va ser embalsamat. I després us portarà aquest llibre a l'època en què Salvador Dalí va estar empresonat a Girona durant uns dies, que molta gent no ho sap. I també us portarà aquest llibre a les inundacions del Vallès del 62. Per què? Perquè és un trepidant thriller on el sergent Palau i el seu inseparable amic, l'advocat Gomis, han d'investigar misterioses morts que han passat al llarg del temps, al llarg de les dècades. Es posen les botes en diferents restaurants reals de la ciutat de Barcelona, com per exemple el japonès Yu. Mengen edamame, demanen yakisoba, maquis d'anguila, safates de maqui, sushi, en fi. És un llibre que també dius visca la gastronomia. Vico, on tenim aquest llibre que es titula Des de les tinieblas, escrit a 4 mans i amb moltíssima passió per Jordi Badia i Luis Jo Gómez i publicat per RBA?